partir d'ara, no serà legal combatre el feixisme, defensar el català a les aules, defensar una universitat accessible per a tothom, exigir unes aules feministes i uns protocols efectius. En definitiva, a partir d'ara, no serà legal lluitar per construir l'educació que volem. Des de ja fa molts anys, el nostre camí ha estat el camí de l'organització, perquè només on hi ha organització hi ha conflicte. On hi ha conflicte hi ha lluita. I allà on hi ha lluita, només allà on hi ha lluita, hi ha victòria. Defensar la universitat pública seguirà sent legítim i necessari. Cap expedient obert, cap estudiant expulsat, no a la LCU.